Bon dia, des de la Talaia. Avui he pujat en aquesta muntanya, que és de les que hi ha envoltant Vilanova i des de la qual es pot veure Mallorca els dies que fa bon temps. I al cim de la Talaia hi podem trobar una torre de guaita, cosa que és molt oportuna per poder observar avui els incendis, però perquè ja fa segles que des d'aquí s'observava l'entorn. I és que Talaia és un mot d'origen àrab, Tala'a, que volia dir justament pujar, però no només pujar una muntanya en sentit físic, sinó també ascendir en un sentit més metafòric, com podia ser les ànimes que pugen al cel. I d'aquí, d'aquesta idea de pujar dalt d'una muntanya, va donar lloc també a un sentit d'observar, descobrir i fins i tot comprendre. Interessant aquesta paraula, interessant que tinguem Talaia avui dia aquí, en el nom encara que el mantinguem en el topònim que ens van deixar els àrabs del seu pas per aquí, per aquestes terres. Però deixeu encara fer un altre apunt, que és el sentit onomatopeic de la paraula Talaia, perquè Talaia té una T i una L, i fixeu-vos que segurament no és casual, perquè la T és una lletra que des del sentit onomatopeic l'associem a tocar, fixeu-vos que segurament perquè la llengua fa força sobre les dents, tenim paraules com tocar, tacte, terra, trepitjar, és molt normal que sigui així. I la L, com que té molt poc contacte, l'associem més a coses etèries, com pugui ser, per exemple, llum, lluny. Per tant, d'alguna manera, fixeu-vos que una T i una L ens comunica aquest sentit de la terra i el mirar. Look, per exemple, també té una L en anglès i, per tant, és aquesta idea de passar del contacte amb la terra a l'espiritualitat, a mirar la llunyania i fixeu-vos com, finalment, de la idea de pujar, en àrab va voler dir fins i tot comprendre, accedir al coneixement. Des d'aquí, des de la Talaia, doncs, accedim al coneixement, si més no, a observar l'entorn, a descobrir la natura. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!